En aquest PowerPoint parlarem dels 5 sentits. I què creieu vosaltres que són els sentits? Molt bé, doncs anem a veure què són. Els sentits són un grup d'òrgans que ens permeten captar informació del nostre entorn, és a dir, del que ens envolta. I què fem amb aquesta informació? Doncs aquesta informació s'envia al cervell, que la processa i ens fa actuar. I com arriba al cervell aquesta informació? Doncs mireu aquesta imatge. Arriba a través del sistema nerviós, que són totes aquestes línies, les veieu, les grogues? Són els nervis. I que, com podeu veure, connecten totes les parts del cos amb el cervell. Recordeu que l'altre dia en vam parlar, que era la part més important del cos? Doncs un cop arriba al cervell la informació, és ell l'encarregat de dir-nos què hem de fer. Què us sembla? És molt interessant, Doncs anem a veure quins són els sentits i de què s'encarreguen. Molt bé, la vista. Quin creieu que és l'òrgan principal de la vista? Molt bé, l'ull. I què podem fer amb els ulls? Mirar, i tant, podem veure els colors, les formes i les dimensions de les coses que ens envolten. Seguim. I l'oïda. I quin és l'òrgan principal de l'oïda? Molt bé, l'orella. I de què ens encarrega? Què podem fer amb l'orella? Escoltar els sons, molt bé, el pare, la mare. I escoltant sabrem si els sons són forts o fluixos, aguts o greus, agradables o desagradables. Molt bé, el següent és l'olfacte. I quin és l'òrgan principal de l'olfacte? Perfecte, el nas. Molt bé. I què podem fer amb el nas? Olorar. Molt bé. Sentim les olors. Si són agradables, desagradables. Molt bé. Ara el gust. Quin és l'òrgan principal del gust? La boca. Molt bé. I què podem fer amb la boca? Menjar. Percebem el sabor dels aliments. Molt bé. I així sabrem si són dolços o salats, àcids o amargs, calents, vigileu, o freds, Molt bé. Anem a per l'últim? Quin serà l'últim? El tacte. I quin és l'òrgan principal del tacte? Quasi, la pell. La pell és l'òrgan principal del tacte. I què podem fer amb la pell? Què podem sentir? Sabem com són les coses que toquem. Sabrem si són dures o toves, aspres o suaus, llises o rugoses. Molt bé, que interessant. Doncs mireu, ara seguirem parlant una estona i posarem més coses en comú.